Cada dia miro al meu voltant. Penso, imagino. Al final només es tracta de jugar amb la realitat. Una història podria començar un 24 de desembre, nit de Nadal. Una parella es van conèixer prenent un cafè. No, millor una copa de vi, davant del mar. Ella, com podria ser? Morena, jaqueta de cuir vermell, reservada, sempre mirant-se les coses amb una certa distància. Mira'ls. Tenen una conversa pendent, però no fan falta les paraules. Simplement s'abracen. No, massa tòpic. Mira'ls. Tenen una conversa pendent. Els separen pocs metres i ella desapareix. Què fa ell? Es desespera? No, segueix un nou camí. Cada dia miro al meu voltant. Sé que la idea per un bon relat pot sorgir en el moment més inesperat. I això és exactament el que faig.